cantonada, que és un parc de Palau de Centro, allà. Més petit. Ja ho he vist, ja. Jo ho veig Més petit que els altres jocs i em van cobrar 4 euros. Quan la plataforma aquesta casa negra i mira-la, aquesta planta d'escola. aquesta que sí, que fa aquesta panxa, que té tanta... que hi ha una pista de tenis. Hi ha una pista de tenis. Aquesta. No, ai, perdó, aquesta petita és la pista de tenis. Aquella grisa de allà, dos de l'alta. Aquesta que del fons. Té una pista de tenis. A baix. Cada una pista de tenis. Oh,